Hola, jo sóc la Marta. Benvinguts de nou al meu canal de BookTube. Bé, ara que ja s'ha acabat el juliol ja sabeu que toca, no? Doncs el wrap-up de juliol, és a dir, el balanç de les lectures que he fet a juliol. Han estat 10 llibres una mica irregulars. Va començar la cosa molt malament, però he de dir que ha acabat molt bé. Em sembla que en general no em puc queixar, he tingut un bon mes lector, però bé, ara ho veurem. El que m'ha cridat l'atenció fent la llista de lectures de juliol és que només 2 dels llibres els tinc en físic. La resta són llibres de la biblioteca, tant de la biblioteca digital com la de la biblioteca municipal. No és que em queixi, això vol dir que a la biblioteca hi ha títols interessants. El que passa és que tinc una pila de llibres per llegir que no para de créixer, que veureu en un vídeo que està per venir, ja gairebé està aquí, i veureu que potser hauria de prioritzar aquesta pila de llibres. Tot i que, jo sempre ho dic, els llibres no tenen caducitat. No m'enrotllo més, comencem amb el wrap-up de juliol. En primer lloc, ja us he avisat de que la cosa havia començat fatal, vaig llegir Verity de Colleen Hoover. Aquest llibre em cridava l'atenció perquè és d'una autora que normalment escriu novel·la romàntica i que és molt coneguda a Bookstagram. Aquest és el seu primer thriller, i jo penso que potser m'hauria agradat si normalment no llegís thrillers, si jo vingués d'aquests lectors que llegeixen romàntica i això m'hagués sorprès, cosa que no ha passat. La premissa em semblava superinteressant. Una escriptora més aviat novel rep un encàrrec i és acabar la sèrie de novel·les que estava fent una escriptora d'èxit que ha tingut un accident i s'ha quedat en estat vegetatiu. Per tal de tenir accés a tots els documents que estava fent servir i entendre com estava planejant aquesta sèrie de novel·les, la protagonista s'ha de traslladar a la casa de l'escriptora amb el marit i el fill. El marit i el fill de l'escriptora en estat vegetatiu, no de la protagonista. La cosa estranya que mentre la protagonista està mirant quins plans tenia aquesta escriptora per la sèrie de novel·les, no només troba això, sinó que comença a descobrir una història una mica més tèrbola sobre l'escriptora, el marit i les 2 nenes que tenien que van morir. La cosa és que aquesta premissa, que dona lloc a escenes molt pertorbadores, perquè mentre una està allà estirada al llit que no es pot moure, l'altra està, com qui diu, robant-li la vida, acaba sent poc més que un culebron. Com a thriller deixa bastant que desitjar. Jo no el recomanaria si soleu llegir thriller. Si no, doncs potser sí que és una bona manera d'introduir-vos en el gènere. Una cosa que a mi em va incomodar moltíssim és que és un llibre molt picant, hi ha escenes molt pujades de to, que suposo que la Colleen Hoover acostuma a fer això en els seus llibres de romàntica i potser ara entenc per què em parleu tant a Bookstagram, pillins? A mi em va incomodar, i si bé no estava fora de lloc, sí que potser no calia allargar certes coses, perquè era com, sí, ja ho entenem, ho hem entès, les primeres 30 vegades. En fi, que vam començar el mes una mica malament, i va seguir malament, perquè em vaig llegir El visitante de Stephen King. Jo aviso ja d'entrada que Stephen King i jo no ens acabem d'entendre. Cap dels seus altres 2 llibres que m'he llegit m'ha entusiasmat, però és veritat que em van agradar, i aquest no m'ha agradat gens. Potser sóc jo que no acabo d'encaixar amb l'estil que té aquest escriptor, perquè la veritat és que a moltíssima gent li agrada. Em sembla que podrà viure sense que jo sigui una de les seves fans. D'altra banda, d'aquest llibre havia vist la sèrie, però la veritat és que me'n recordava molt de les coses, quan jo normalment no n'oblido de seguida. I vaig trobar que el llibre no afegia res. Sí, afegia pàgines, moltes pàgines, molta palla per mi. El llibre comença amb el brutal assassinat d'un nen i se n'acusa a l'entrenador de beisbol d'aquell poble. Sembla que està claríssim que ha estat aquest home i decideixen arrestar-lo enmig d'un partit de beisbol. I clar, doncs es lia bastant. La cosa és que quan comencen a entrevistar diferents testimonis es donen compte que aquest home sembla que estava en 2 llocs alhora i no acaben d'entendre com pot ser. Gran part del llibre te'l passes en entrevistes, en converses entre policies, coses molt quotidianes sobre com pot ser que estigui en 2 llocs alhora. Clar, al final dius, com pot ser? Doncs va, explica-m'ho, perquè ja he entès, no pot ser, no? És molt estrany. Però explica'm. Seguim sobretot la perspectiva d'un dels policies que ha decidit arrestar aquest home, però és que a mi aquest senyor m'ha caigut molt malament. I a més, la resta de personatges semblen estar dissenyats perquè tothom amb qui interactua aquest policia sigui la persona més insufrible del món. Clar, és molt difícil que un llibre on sé el que passarà, que em sembla avorrit, que té un ritme molt lent i a sobre té uns personatges que em cauen fatal, em pugui arribar a interessar, no? I a sobre, per acabar de coronar-ho, aquest llibre el vaig escoltar, no el vaig llegir l'audiollibre. Jo em sembla que és hora d'acceptar que els audiollibres no són per mi. Els faré servir, no dic que no n'escolti mai cap més, però em sembla que seran ocasions molt puntuals, perquè jo veig que no m'acaba de funcionar la cosa. A partir d'aquí, però, el mes va començar a despuntar. El següent llibre que vaig llegir és En aquest món per un moment som grandiosos, de Ocean Vuong. És un canvi de registre total del que solc llegir. És un llibre sobre vivències personals de l'autor, com a immigrant vietnamita, homosexual i amb una relació una mica convulsa amb els seus pares. Em va encantar. És molt poètic, és molt sentit i hi ha molts contrastos. El que t'explica és terrible, són experiències molt dures, però t'ho explica d'una manera preciosa, que cada frase és poesia. T'acabes fent teves unes vivències que realment no tenen res a veure amb tu, perquè ja veieu que el meu perfil i el de l'autor doncs, no s'assemblen. La veritat és que aquest llibre l'havia vist a tot arreu, havia vist molta gent meravellant-se'n i dient les mateixes coses que us estic dient jo ara,
però pensava que potser estava una mica sobrevalorat. Jo no sé si està sobrevalorat o no, jo sé que aquest llibre a mi, doncs, m'ha funcionat. Tot seguit vaig llegir La vegetariana de Han Kang. En aquest llibre seguim des de 3 perspectives un fet que es dona en una família i que sembla una mica trivial, però que veiem que acaba enfonsant-la per complet. Un membre de la família decideix que deixarà de menjar carn i a partir d'aquest fet tan petit es fa una bola de neu i veiem com la família gairebé es desintegra. És un llibre que em va semblar superpertorbador sense arribar a ensenyar-te res ni ser superexplícit. És molt violent, però no violent perquè veiem assassinats o veiem coses així gore, sinó que és una violència més aviat social. Veiem com en la societat és més acceptable ser un ser totalment deplorable, com ho és un dels personatges que surten en aquest llibre, que no pas no conformar-se als estàndards de la societat i no seguir les normes que s'han marcat. Per mi un punt extra en aquesta lectura ha estat el contingut addicional que s'afegeix en aquesta edició que he llegit, perquè em sembla que li dona un valor addicional i que t'ajuda molt a pensar i repensar aquesta novel·la. Com veieu, m'ha agradat molt, trobo que és una novel·la molt única, molt diferent, molt pertorbadora, i porto dies donant-hi voltes. Després vaig llegir Pájaros en la boca i otros cuentos de Samantha Schweblin, que és una escriptora argentina de la qual jo havia llegit un relat, i que si l'he d'emmarcar dins d'un gènere jo diria que me n'invento un i us diré que el seu gènere és pertorbador. En general m'han agradat els relats, m'agrada molt l'atmosfera que crea, m'agrada molt aquest mal rotllo que t'aconsegueix transmetre, però és veritat que m'han semblat una mica irregulars els relats que hi havia. A vegades dona la sensació que aquests relats estan com sueltos, que era una idea que no està acabada. No tenen una conclusió, queden com molt oberts, i en canvi n'hi ha altres que tenen com un punt final que els solidifica molt més. D'aquesta autora m'agradaria llegir-ne una novel·la, perquè de moment només he llegit això, relats, i m'agradaria veure com funciona la seva prosa en un format més llarg, perquè m'agrada molt com escriu, el que passa és que a vegades sento que em deixa com a mitges, i espero que si llegeixo una novel·la seva això no passi. Com que a Bíblia n'hi ha alguna, doncs ja ho llegiré i us explicaré què tal l'experiència. I després vaig llegir el llibre més ensucrat que haureu llegit en la vostra vida, si l'heu llegit, que és La casa en el mar más azul, de T.J. Klune. Aquest llibre, si seguiu BookTube anglosaxó o Bookstagram, l'haureu vist per tot arreu. Finalment aquest any ens va arribar en castellà i en català, i és un llibre molt dolç, que potser no és el tipus de llibre que normalment associaria jo mateixa amb mi, però que potser va arribar en un moment en el que feia falta just això. Tracta sobre un treballador d'aquests que estan avorrits amb la vida i que viuen per la seva feina. I treballa en un departament que s'encarrega de controlar els nens màgics que hi ha. Perquè en aquest món hi ha éssers màgics i han d'estar registrats, i quan són nens, doncs a vegades estan en orfenats. Com que és un home que se li dona molt bé la seva feina, li encarreguen que vagi a avaluar com està un d'aquests orfenats. Un orfenat del qual gairebé no hi ha registres i que té algun element que el fa molt perillós. Aquest element, bàsicament, és que a l'orfenat un dels nens que hi ha és l'anticrist. Jo tenia moltes expectatives i la veritat és que les ha complert, les ha sobrepassat. M'ha semblat un llibre preciós, és com una faula, no t'explica res que no sàpigues, perquè al final diu doncs, que no hem de jutjar les persones. És bastant cursi, però és el tipus de cursi que a vegades fa falta. És una novel·la d'aquestes feel good que a vegades necessites que et pugi una mica els ànims. No us mentiré, és una novel·la superensucrada, però veient com està el món potser ens fan falta més coses d'aquestes. Ara tornem al meu terreny, perquè us he de dir que em vaig llegir The Alienist de Caleb Carr. És un misteri històric, un alienista, que és com un psiquiatre, intenta entendre la ment que hi ha darrere uns assassinats de nens per poder trobar el culpable. Segurament us sonarà perquè és una sèrie de Netflix, jo havia vist la primera temporada fa molt de temps i per sort no me'n recordava d'absolutament res. Té lloc a la Nova York del final dels 1800 i és com molt ambiental, molt atmosfèric. Jo no sabia, però l'autor acostuma a escriure no ficció i la veritat és que potser m'ha colat algun gol, però la novel·la té pinta de que s'ha fet molta recerca i que s'ha investigat molt. Que vaja, que el que escriu amb coneixement. El misteri em va agradar, em va semblar interessant, el recordava més o menys, però no recordava concrecions ni detalls. El que és més important és entendre com funciona la ment d'aquest assassí i com ha arribat a cometre aquests crims. Que bàsicament és el que fa el Laszlo, que és un dels personatges d'aquesta novel·la, l'alienista. Vaja, que no és un jodoni, que no es tracta tant de saber qui ho ha fet, sinó quines raons ha tingut. La veritat és que per mi genial, té tots els elements que vull en un llibre. I crec que per això va ser la lectura més satisfactòria de tot el mes. Però potser també la més previsible. Bé, i cap a finals de mes em vaig entrebancar amb una altra lectura. I sabeu aquella frase que normalment s'atribueix a Einstein de la bogeria és fer sempre el mateix i esperar un resultat diferent? Bé, doncs ho vaig tornar a fer i vaig llegir un llibre de Paul Tremblay, que és un autor que ja en el seu moment m'havia desagradat molt. En aquest cas vaig llegir A Head Full of Ghosts. Esperava una novel·la de terror i la veritat és que no sé què vaig rebre, però no va ser això. Simplement crec que l'autor no és per mi, com em passa amb Stephen King, perquè a molta gent li agrada. O sigui que clarament no és que el problema el tingui jo, però potser és que no acabem de conjugar. La novel·la segueix una família, que són els pares i dos nenes, i la nena que és adolescent sembla que ha estat posseïda per un dimoni. Ara, als pares no se'ls acut res més que entrar a formar part d'un reality show que seguirà la nena
i seguirà la seva possessió i, en el seu moment, el seu exorcisme. El que em va semblar millor del llibre va ser que seguia amb la perspectiva de l'altra nena, la filla més petita, i això em va semblar molt interessant perquè en tot moment hi havia aquest dubte de què és veritat i què és mentida, perquè estem veient-ho a través dels ulls d'una nena de 8 anys. El que passa és que no és el que buscava. El llibre no es mulla i si bé sí estem seguint la perspectiva d'una nena petita que no acaba de saber què està passant, potser l'autor ho hauria de saber. Aquest autor em sembla una mica covard. He dicho, caso cerrado. Em va passar el mateix amb l'altra novel·la seva que vaig llegir, que era The Cabin at the End of the World, i és que un final pot ser obert, no? I pots voler que els teus lectors es facin preguntes, però en definitiva tu potser hauries de saber què està passant. El que és una mica estrany és que deixa pistes d'una banda i de l'altra i dius, bueno, però realment tu sabies com volies que acabés o... perquè em sembla que en tenim la mateixa idea. En fi, que jo us diria que d'aquest autor ja no llegiré res més, però us estaria mentint i és per matar-me, perquè acaba de treure un llibre i la sinopsis m'ha cridat molt l'atenció. Ja, si us sembla, us la llegiu vosaltres pel vostre compte, però jo no vull ser culpable. Després vaig llegir The Stone Sky de N.K. Jemisin, que és la tercera part de La Terra Fragmentada. Ja n'he parlat molt en el meu últim vídeo, o sigui que no m'allargaré gaire. Com a punts clau us puc dir doncs, que no m'ha semblat el millor de la trilogia, però és que de fet el millor de la trilogia em sembla que és el primer, però que quan al final en si em sembla que és una bona conclusió a la saga. I ja per anar acabant, vaig llegir El silencio de les mujeres de Pat Barker. Explica una espècie de història alternativa de la guerra de Troia. L'explica des de la perspectiva de les dones, seguint a Briseida. Com ja sabeu, a Briseida la fan esclava durant la guerra de Troia i és l'esclava d'Aquiles. És una novel·la molt crítica amb la història que suposadament ens ha arribat, és mitologia, per tant entenem que és fictícia, però bueno. I em va agradar molt, però és innegable que Aquiles és un personatge que té una força increïble, i la pròpia autora ho diu en un punt del llibre. Tot i que narra Briseida, la història que està explicant és la història d'Aquiles, que sembla que va una mica en contra de la voluntat del que s'està intentant fer, però tristament és la realitat que hem de viure, no? Moltes vegades la història és la dels homes. En si el llibre m'ha agradat molt, és molt interessant, ja us ho he dit. El que passa és que hi havia una cosa que em va treure molt del llibre i és que feien servir expressions molt modernes, com per exemple... Hòstia puta. Aquest és el ton meus. Bé, això de les expressions modernes suposo que és una decisió estilística de l'autora, però a mi com que em va xocar una mica veure guerrers troians i grecs dient me cago en todo. Finalment, per acabar, us vull parlar de Witch Hat Atelier. És un manga, no l'incloc en les meves lectures de juliol, però us el vull recomanar perquè m'agrada molt. Jo ja el coneixia, però vaig decidir que faria la col·lecció en físic i aquest és el primer volum. I bàsicament és una història sobre una noia que no pot fer màgia perquè no té aquest do, a priori, però per circumstàncies de la vida acaba en un lío monumental i ha d'aprendre a fer màgia per salvar la seva mare. M'agrada molt perquè el dibuix em sembla supercookie i molt detallat, i a més la manera de fer màgia que tenen és que dibuixen uns cercles i segons els elements que posin a dintre tiren un conjur o un altre. Bé, una mica fora de context, però us recomano aquesta sèrie. I amb això hem acabat el balanç de lectures de juliol i ja veieu que ha sigut millor que juny, crec. Podeu destacar-me aquí baix als comentaris quina ha estat la millor lectura que heu fet o quina ha estat la pitjor, si voleu venir aquí a despotricar. És un espai segur. I ens veiem la setmana que ve amb un altre vídeo. Apa, siau!